Bueno, bona tarda a tots. Hi ha molta pena al món, molta pena, però nosaltres tenim una esperança i comencem cantant. Ens agrada cantar, encara que hi hagi moltes coses. Al final, si no estem una mica contents, anem malament. Llavors sempre busquem persones com ell que creuen en l'esperança però que també reivindica coses com és les guerres i com és lluitar per la pau. I el Lluís ha fet una cançó, alguns us donen uns fulls, començarem cantant això i després comencem l'acte. Us sembla bé? Doncs vinga, va. Molt bé, bona tarda. Aquesta cançó, els que teniu els fulls, els que no el teniu, seguireu la creu que es repeteix. Hi ha una part en negreta que és el que podem cantar tots junts. I l'altre també ho podem cantar tots junts, però potser serà millor i més pràctic que ho canti sol. Perquè si no hauríem de fer una classe de... Llavors, no volem que tenir un món on la violència i l'odi siguin la resposta. I amb això em sembla que tenim tot dit i anem per feina. No me la sé jo. Hem caminat per la sorra, ens hem lligat amb el mar. Hem caminat sobre pedres, però no volem trepitjar sal. Hem caminat sobre pedres, però no volem trepitjar sal.
gràcies per haver vingut. I bé, això, Badalona, ciutat per la pau. El 31 de març de 1986, el govern del PSOE, presidit per Felipe González, ens va convocar un referèndum sobre la permanència d'Espanya a l'OTAN. Espanya va guanyar el sí amb un 56% de vots vàlids a favor de romandre dintre de l'OTAN, amb una participació del 59%. És a dir, el 40% dels espanyols no van anar a votar. A l'estat espanyol. I a Catalunya, això sí, va sortir el no, amb un 63%. Des de llavors ha plogut molt. Ara fa uns dies el senyor Pedro Sánchez, del PSOE, president del govern espanyol, proposa dins del Parlament l'aprovació que la despesa militar sigui el 3,5%, com abans m'ha comentat, que jo estava una mica desorientat, que aproximadament són 36.000 milions. Més. Bueno, 31 és el 2%. El 3,5 estem ja quasi en els 50.000 milions. I llavors hi ha un altre que es diu Donald Trump, que ens diu que amb això no n'hi ha prou, que necessita el 5%. El 5% que ens anirem a 50.000, són uns números que no ens entren al cap, 50.000. Bé, de tot això, això que acabo de qüestionar, ens han vingut al cap moltes preguntes, i llavors doncs, ens m'ha semblat que la Tica, que ha vingut moltes vegades a Badalona, ens podria explicar coses d'aquestes. I us presento una mica la Tica perquè sapigueu qui és. És una companya de Justícia i Pau que fa molts anys que col·laborem junts i ha estat fundadora d'un centre molt important que moltes vegades heu sentit, que és un centre d'estudis de la Pau de Josep Maria Delàs. És experta en economia de defensa, comerç d'armes, pressupostos en defensa, indústria militar i noves armes i seguretat. Pels que no sabeu, el Centre d'Estudis de l'AS, del que pertany ella, és una entitat independent d'anàlisis de pau, seguretat, defensa i armamentisme, dedicada a realitzar investigació, incidència política i social sota un prisma de cultura de pau i sobre els efectes negatius del militarisme i els conflictes armats. Llavors, i acabo ja, Fundipau ens demana, ens sol·licita que des de Badalona donem un suport al tractat sobre la prohibició de les armes nuclears. Part d'aquests pressupostos que us he dit abans, aquests tants mils i mils de milions, són precisament per les armes nuclears, que són un autèntic perill per la seguretat de les persones i dels pobles. Sense cap mena de dubte, és l'armament més destructiu, inhumà i discriminatori. I la major part de les quasi 15.000 armes nuclears que hi ha al món, a l'arsenal, apunten a les nostres ciutats, amenaçant de forma inacceptable les nostres vides i la mateixa existència de la humanitat en el seu conjunt. És per aquest motiu que ara, Tica, dono la paraula i després, doncs, donem una mica de tot això. Hem d'acabar amb de les armes nuclears, que és la petició, d'alguna manera, que hem de traslladar aquí a algunes entitats perquè li facin arribar a l'alcalde de la ciutat. No és igual, no poseu aquesta cara, s'ha de fer. Hi ha ajuntaments de tots els colors en Espanya que ja ho han fet. Però, entrant també una mica abans d'arribar aquí en el debat actual que ara hi ha i que ens han situat en la Unió Europea, tingueu present, diríem, una conjuntura mundial que és nova. Després de la Guerra Freda, que va ser bipolar, era una conflictivitat mundial entre les repúbliques soviètiques i Estats Units. I Occident, estàvem aquí al mig, però era entre, això se'n diu que era una situació bipolar, perquè n'hi havia dos. Un cop, jo crec que aquí és important tindre present que la Unió Soviètica també s'ensorra perquè econòmicament no pot mantindre la Guerra Freda. El nivell de despesa que ha de fer en la indústria d'armament de manera permanent, perquè es basa en la dissuasió, és jo tinc més que tu, el meu missil és més gros, si tu en tens un jo en tinc tres. Quan tu fas aquest tipus d'espiral d'escalada és gastar, per tu sempre estar per sobre de l'altre. Això va acabar fent que l'economia russa fes aigües. I aquí Gorbachev va decidir que era època d'acabar la Guerra Freda
però acabar-la, fixeu-vos que va suposar que la perdia. Els Estats Units la guanya i entrem en un període que es va dir unipolar. Als Estats Units ningú li contestava la seva posició en el món. És l'estat hegemònic en tot el planeta. Això també diríem, s'ha acabat. D'alguna manera, ja en el 2014 hi estava Obama governant, en la cimera de l'OTAN del 14 ja diu: a mi en aquests moments qui m'està qüestionant l'hegemonia mundial és Xina. Xina està creixent molt econòmicament i qui me pot treure d'aquesta posició és Xina. Els meus interessos ja no estan en Europa i ja no estan la por a Rússia. Els meus interessos estan en parar a Xina que no accedeixi a la primera posició mundial. Aquesta era la situació en el 14 i ja diu als europeus: jo me'n vull anar, per tant, jo no me n'ocuparé de parar a Rússia. Això us ho teniu que fer vosaltres, perquè jo me'n vull anar a parar a Xina. Rússia ja no és un perill, entre altres coses perquè si ho mira el PIB de Rússia és similar al d'Itàlia. És una potència amenaçadora per a Europa en termes econòmics? No. En termes tecnològics? No. En armes nuclears? Doncs sí. Però en els altres escenaris no. Doncs en aquest escenari que esdevé, que és el que ara se justifica en tot el que està passant en Europa, els Estats Units se planteja que Xina el pot treure de ser la posició central i hi ha tres esferes que són les rellevants. Una, l'econòmica. I en l'econòmica el que es mira és la capacitat de riquesa que genera els Estats Units i la que genera Xina. Xina té uns creixements econòmics grans i què està fent? Cada cop, cada any, s'apropa més a la dels Estats Units, cada any més a prop. Per tant, econòmicament es calcula que d'aquí no gaire, diríem, la riquesa de Xina és superior a la dels Estats Units. En termes econòmics, que la treurà de la primera posició i la passa a la segona posició. L'altre tema o l'altra esfera on hi ha batalla és la tecnològica. La tecnològica és una era nova, que hem obert tots de tot el que és no només la intel·ligència artificial, sinó les aplicacions a tot, que tots estem ja connectats a través del ciberespai. I hi ha una idea que és aquell que controli la tecnologia tindrà el poder econòmic i polític en el món. Per tant, tenim una altra cursa i fixeu-vos que sovint què es fa? TikTok xino. I què diu als Estats Units? Si la vens a una empresa nord-americana TikTok i la controlem nosaltres no te fotran cels. Si no, hi ha una competència i què li diu a més? Certs xips a Xina prohibit, no jo. Tota empresa que tingui relació amb els Estats Units, si cert nivell de xips els ven a Xina, el putejarem. Hi ha una competitivitat. Fixeu-vos que de moment intel·ligència artificial als Estats Units tenia la primera posició. Fa pocs mesos Xina anuncia que ha creat un altre similar al ChatGPT, però de fabricació xina, i diu: oh, i m'ha costat 10 vegades menys del que t'ha costat a tu. I a més, software lliure perquè tot el que vulgui del món el pot gaudir i sense pagar. I la dels americans és de pago. Tenim una competitivitat. Competitivitat que en Europa es diu aquí l'hem perduda, perquè les xarxes socials són o nord-americana o Xina. Tot el que són les plataformes de comprar són o xines o nord-americanes. Que això és com està, i es diu Europa ha perdut aquest carro i no ha invertit lo suficient en aquest tema, però la disputa està entre elles. I la tercera esfera de disputa és la militar. De moment, als Estats Units li porta avantatge llarg a Xina en el tema militar, en el desenvolupament. Però l'altra cosa és que Xina, des de l'any 2000, part de tota la riquesa de ser la fàbrica del món la reverteix en què? En produir armament
i també modernitzar els seus exèrcits que no siguin com des de l'època de Mao. Per tant, està introduint tota aquesta tecnologia i fixeu-vos que això també suposa que si Xina no era exportador d'armament, doncs ara ja està en la posició 6 del món. Va pujant, perquè quan ho fa fàbriques acaba exportant el que produeix. Estem en aquesta competitivitat. I els Estats Units ho anava dient, però diríem que tenia unes formes educades, unes formes de llenguatge oficialment correcte, políticament correcte, i de Trump i les formes les ha perdut. És brusco, és clar, transparent, meridià, i diu les coses com li són. El seu interès està en Xina, llavors diu: a mi aquesta guerra d'Ucrània me costa diners, no vull seguir gastant diners i a més me tinc que cobrar el que he posat aquí per fer aquesta guerra. Que estem en aquesta guerra perquè ell l'ha posada. Europa no ha pintat res per entrar en aquesta guerra i no està pintant res per sortir d'aquesta guerra. I els ucranians posen els morts i el territori. Però aquesta guerra era una guerra que els Estats Units volia perquè la seva qüestió era i la meva conflictivitat està en Xina. Però Rússia permanentment està dient: oh, jo sóc una potència, a mi m'heu de considerar com una potència. Aquí la cosa va a 3, no va a 2. Jo també pinto alguna cosa. I els Estats Units diuen: ara invadeix-me Ucrània i veuràs on te deixo jo. I tornarem els dos perquè a tu te m'aixecaré. No han pretès mai que Putin ni perdés ni la guanyés. La idea era desgastar-lo en la guerra i deixar-lo que es cogui ell solet en aquesta. És l'estratègia que han seguit fins que arriba Putin i diu, arriba Trump i diu: ja m'he cansat, aquí, si Xina és la meva amenaça, què faig aquí gastant diners? Això s'ha acabat. I llavors la qüestió és que deixa com si diguéssim dos pams de nassos en Europa, com diguem, i ara aquí què pintem? Perquè no ens ha donat cap possibilitat de plantejar res, ni d'estar en res, desequilibra Europa. I una altra cosa que jo crec que en Europa ens ha fet molt més conscients, de que els Estats Units ni és un soci ni és un aliat, que en certs moments, si a ell li interessa, que t'enfonsis allà t'enfonsis, que m'importeu un bledo, és el que ha deixat clar. I aquí està la histèria que s'ha desbocat entre els governants europeus en aquests moments. També aquesta histèria ve predominada pels països ex de l'est que estan dintre de la Unió Europea. És cert que ells venen d'una tradició d'estar 50 anys sota domini rus i estan, la població els té pànic, els hi té por i estan com dient: aquí mai més tornarem a estar sota Rússia. I aquests, en un moment de debilitat d'Alemanya i França, tenen una veu forta dintre d'Europa i estan sent els països més militaristes que tenim dintre de la Unió Europea. Doncs en aquesta ens diuen: Rússia ens pot atacar a un dels països de l'est, Estònia, Lituània, Letònia, Polònia, i ens hem de preparar per enfrontar-nos a Rússia. D'aquestes converses és de lo que ha sortit, diríem, i és ara aquí on formularé algunes preguntes, la proposta que fa la Comissió Europea de dir: ens hem de rearmar. Fixeu-vos, rearmar què significa? Hem de gastar comprant armes. Aquesta és la consigna que hi ha acord entre els 27. Hem de gastar comprant armes. I fixeu-vos que es diu Pla Rearme. Més clar aigua, no? Pla Rearme. Hem de comprar armes i hem de gastar en 4 anys 800.000 milions d'euros, que és la suma del que cada estat ha de gastar. Això suposa que el càlcul l'han fet sumant el 3,5%. El percentat és: si tu ja tens en el teu pressupost de defensa el 2, has d'incrementar un 1,5.
han calculat l'1,5 de cada país, això sumat dels 27 dona aquests 800.000 milions. És el que han dit, de dir, això és el que has d'incrementar a la despesa que ja esteu fent en armament. Heu de comprar. Tingueu present que la Comissió Europea gestiona. La Comissió Europea té capacitat política? No. Té capacitat de fer acords de defensa? No. Només pot dir, els 27 sí que s'han posat d'acord en comprar i pagar. Punto. No hi ha cap altre acord més. Comprarem, però no n'hi ha cap altre més. Jo d'aquí és on ara crec que el que val la pena que com a ciutadans ens fem preguntes sobre això. Preguntes com, per exemple, ens podem permetre aquesta despesa? D'on sortiran els diners? Fixeu-vos que són preguntes lògiques que tu te fas si vas a comprar-te una casa, no? Tu dius, vaig a comprar-me un piso. Doncs molt bé, te compres el pis, però abans de dir, i quina mena de pis necessites? D'una habitació, 2 habitacions, 3 habitacions, un bany, 2 banys, amb terrassa, sense terrassa. Tu te dius, jo necessito o voldria tindre això. La segona pregunta és, en el nivell d'ingressos que tinc, m'ho puc permetre? A preu de mercat com està això? Si no, varies les condicions i dius, el que me puc permetre és això, i després dius, i com ho pagaré? Aquestes preguntes. La primera pregunta, llavors, en aquesta lògica, si fem en aquests 800.000, s'ha fet una llista de lo que hem de comprar? No. Només hi ha acord en lo que hem de gastar, però no el que s'ha de comprar. És la primera qüestió. I això què significa? Que cada estat ha de gastar com li doni la gana. Però la comissària von der Leyen diu, hem de gastar millor. I dic, què vol dir millor? Millor, per exemple, podria dir que ens posem d'acord en què comprem. Però si no hi ha acord en què comprem, què significa gastar millor? I és una frase que fixeu-vos que la repeteixen. Hem de gastar millor, hem de ser eficients en la despesa. I dius, jo l'eficiència no la veig aquí per enlloc. Perquè si l'acord és que els 27 gasten, significa que estem preparant 27 exèrcits com si cadascun d'ells per separat se tingués que enfrontar en Rússia. I dius, això té sentit? No té sentit. Si el nivell de Rússia, ara estic en xifres de 2023, Rússia les ha augmentat, perquè la guerra d'Ucrània les ha fet pujar, però si Rússia té una despesa militar de 103.000 milions, 103.000 milions, aquí tot va a milers de milions, 103.000 milions de dòlars en despesa militar, i si sumem la dels 27, i en aquest cas la de Regne Unit i Noruega, que per aquest afer estem tots junts, la Unió Europea estem gastant en el 2023 373.000 milions d'euros. Doncs encara això li n'hem de pujar 800.000 més. De l'any 23, que no les hem actualitzat encara el 24 perquè encara no estan actualitzades. La qüestió és, a veure, això és eficiència? El nivell de Rússia ens està amenaçant a tots? Cal. Lo de cal ja la després, la següent pregunta. Però la primera qüestió acaba sent de què estem parlant aquí? I l'altra qüestió, per què me diuen que hem de gastar milions si són incapaços d'arribar a un acord de què s'ha de comprar conjuntament? I només poso 2 exemples. Divisions de muntanya. En els Pirineus una a França i una a Espanya. Fa falta que en tinguem 2? És que per alta muntanya en un no serviria entre França i Espanya? O, per exemple, es diu que el fet que els Estats Units, una realitat que va fer per claudicar a que Ucrània acceptés negociar la pau, va ser te trec els meus satèl·lits i els teus soldats se quedaran mig a cegues. No del tot, perquè els dels Musk no s'han retirat i els d'Anglaterra i alguns d'Europa no s'han retirat. Però els Estats Units retira
la intel·ligència militar i els satèl·lits. Això vol dir que el soldat que està al front té menys coneixement de com s'està movent l'altre. Acceptem. Mira, ens fan faltar satèl·lits. Necessitem satèl·lits, Espanya en té un, només. Un només te dona 8 hores de connexió. Home, com a mínim n'has de tindre 3 per tindre les 24 hores del dia connectat via satèl·lit. Vale, 3. Per anar bé, diguem 6. És que aquests 6 no els pot comprar la Unió Europea i que siguin pels 27? Ara els hem de comprar 6, els 27 n'han de tindre 6, cadascun? Això és irracional. I això és el que no s'aborda, el que no ens diuen, perquè només han dit la quantitat, però mai han dit com es gastarà. Això no està dit. Això ja va dir, bueno, més endavant ja farem un pla. Com que més endavant? Si has fixat els diners a gastar en 4 anys, com és que encara no tens clar el que has de comprar en 4 anys? Doncs no, no està. L'altra qüestió, diria jo, de crítica són els calendaris. El calendari del gasto està molt clar, 4 anys. En 4 anys cada estat ha d'haver gastat el que li toca d'aquesta quantitat. I a més es diu, i hem de fer que aquestes compres siguin a la indústria europea. Això és el que es diu. I dius, bueno, també té sentit. Fins ara, el 65% de les compres d'armament dels països europeus va als Estats Units. Es compra a la indústria nord-americana. Quan els Estats Units diu heu de pagar més, no es refereix a una quota. S'està referint a m'heu de comprar armes a mi. Això és del que està parlant. I l'altra qüestió és, si un mira el nivell de com la indústria es posa en to i les compres, en quines dinàmiques van, i el nivell de gasto, aquests calendaris no quadren. Les comandes, la llista de la compra que jo li dic, que té el Ministeri de Defensa en Espanya de 55.000 milions d'euros a gastar, és a 10 anys vista. I són comandes a llarg vista que es van fer en la indústria. Està la indústria en Europa ja preparada perquè en 6 mesos hauran desenvolupat una gran indústria que absorbirà tot aquest capital de producció? No. A on aniran a parar aquests diners? Als Estats Units. Algú ja té el negoci fet. I la Unió Europea és a dir, bueno, ara gasteu. Ja anirem lentament desenvolupant la indústria i lentament ja anirem fent que la producció es quedi en Europa i no en Estats Units. I els Estats Units diu, bueno, mira, mentre jo faré el business. Amb els europeus ja faré el business. Fixeu-vos que tenim un calendari de despesa que no es correspon amb la capacitat que diuen en Europa, que te diuen i el 60% de lo que consumim en armes en Europa han de ser de producció europea. I dius, és impossible. No pot ser, no és realitzable això que ens estan dient. I ara aniríem a l'altra pregunta. I tots aquells diners com es pagaran? D'on sortiran? Tots en casa tenim clar. Si jo compro un pis, el primer que faig és a veure quin és el meu nivell d'ingressos. Quan puc destinar a comprar en un pis? I en funció del que puc destinar, saps que és el teu marge de compra. Doncs aquí la qüestió que te diuen és com gastarem? Aquí hi ha hagut molts debats i no s'han posat d'acord en com pagar-ho. Alguns proposaven, inclòs en això a Espanya, i és que part d'aquest deute l'assumeixi la Unió Europea. No cada estat, sinó que l'assumeixi la Unió Europea i per tant sigui ella la que pagui els interessos d'aquest deute. Que sigui el Banc Europeu el que faci eurobons, el que serien les lletres del tesor, aquí, però que siguin a nivell europeu i que sigui la Unió Europea la que se'n fa càrrec d'aquesta despesa. Hi ha països que diuen, no. Aquí cada estat que pagui la seva deute, però no com a Unió Europea. Per això, la Unió Europea el que ha dit és hi ha 150.000 milions d'aquests 800.000 que jo el que he passat és el rasclet per el pressupost de la Unió Europea i aquest que ja l'he tret
de coses, però no ens han dit d'on l'han tret, això encara no ho sabem, d'on l'han tret, això us ho puc donar jo a crèdit, a cada estat que m'ho demani, a càrrec del pressupost de la Unió Europea. Tot l'altre us hem d'endeutar cada estat. Cada estat ha d'endeutar-se per fer aquestes compres. I li dona opcions. Tu fes deute, i aquest deute, com que en la Unió Europea tens un tope d'endeutar-se, recordeu que en el Parlament a vegades parlen del sostre de deute? El sostre de deute és que el govern té un percentatge de pressupost en el qual es pot endeutar. Si te'n passes d'aquest sostre, la Unió Europea et fot una multa perquè t'has endeutat més del que està previst. Però si ara te diu gasta més, no quadra en què te multaré per gastar de més. Això té una fàcil solució. Tot el que t'endeutes en defensa no comptarà pel sostre de deute, problema fora. Podràs endeutar-te en sanitat, lo de defensa no compta. Gasta el que et vinguis, que no te multarem per això. Hi ha un problema resolt, ja te pots endeutar, però el deute t'haurà de pagar. Això, en algun moment es pagarà el deute i si més no, cada any has de pagar els interessos del deute. Per tant, cada any has de pagar molts milers de milions a aquells que t'han prestat diners per fer això. Però tenim més solucions, però que no són suficients per la quantitat de diners que hem fet. Altres solucions són, per exemple, oi que tenim el que se'n diuen els fons Next Generation, que era per medi ambient i tot això, la Unió Europea ja ha dit a cada estat, i ella ja ho ha fet, d'aquí ha recollit diners per això. Si teniu diners que teníeu per aquest Next Generation, que encara no els heu concedit, ja retireu-ho, deixeu-ho als Next Generation, destineu-ho a defensa. No te posaré pegues perquè desvies els diners d'un tema per un altre. Si és per defensa, cap problema. L'altre, en Europa estan els fons de cohesió territorial, que són uns fons que funcionen entre estats, entre els més rics, es dona diners cap als més pobres, perquè les diferències vagin sent menors. També es fa dintre del territori espanyol, on el govern a les comunitats autònomes més pobres té que donar més diners perquè no quedin endarrerides respecte d'altres. I han dit, no et preocupis, gasta't els diners de cohesió territorial per defensa. Ja està. Ara, l'altre és, el govern espanyol heu sentit que el president Pedro Sánchez ha dit estiguin tranquils els espanyols que no reduirem diners de prestacions socials que vagin a defensa. Mentida, no us ho cregueu. Perquè quins mecanismes té i aplicarà el govern? Primera, té una que són els fons que se'n diuen reservats. Cada any en els pressupostos hi ha un apartat que és per si passa alguna cosa, la dana, o si passa qualsevol altra cosa, els destinarem a això. Doncs ja ha dit una bona part d'aquests diners a defensa. Ja els ha posat perquè defensa pugui gaudir-los d'ells. I l'altre és que sàpiga, el que no sé encara és què ha fet, però que sàpiga ja ha donat ordre a cada ministeri a que li digui quin és el percentatge de pressupost que ja ha executat, que ja ha compromès. I tots els diners que no estan compromesos decidiran quina part dediquen a defensa. Pot fer-ho? En teoria no, però a la pràctica sí. En teoria no, perquè estàs fent un canvi pressupostari per passar pel Congrés. Però de la pandèmia es va incorporar a la llei d'acompanyament de pressupostos una norma que faculta al president a desviar diners d'un altre ministeri pel ministeri. Això es va fer en època de pandèmia perquè es va dir necessitem gastar en material sanitari i davant d'aquesta emergència queda facultat al president per treure diners o d'Hisenda o d'escoles o d'on sigui i els passi a sanitat. Com que la norma no s'ha canviat, ara li faculta fer-ho per defensa.
Amb la qual cosa, es fa i es farà? Sí. De moment, el president, el primer ministre anglès, ja ha decidit que 10.000 funcionaris van al carrer i ja fa retallades socials per passar recursos a defensa. Això passa i passarà. I que sapiguem, 6 països de la Unió Europea han retallat a més del 50% l'ajuda al desenvolupament per dedicar-la a defensa. Per tant, que això es fa i es farà, sí, segurament en nocturnitat i alevosia perquè no ens entenem gaire de que això s'està fent. I si algun dia surt a la llum pública acabarà sent, bueno, és que no s'ho havien gastat, com que no s'ho han gastat, doncs ho hem estat desviant cap allà. Aquesta és la realitat en la que ens estem movent econòmicament i, com us deia, jo crec que el grau d'ineficiència en aquest plantejament és molt gran. I l'altra qüestió que a mi m'alarma molt és que el secretari general de la OTAN, el senyor Mark Rutte, en unes declaracions després d'una de les reunions de la OTAN amb els ministres europeus, acaba afirmant que Europa és la regió del món que més gasta en prestació social i que els ciutadans europeus han d'acceptar, en ares de viure en pau, que ha de rebaixar els nivells de despesa social que han d'anar cap a despesa militar. I diu, en concret, Europa ha de reduir la despesa de pensions, la de sanitat i la de prestacions socials. Aquesta és la proposta que fan des del secretari general de la OTAN. Doncs ja us podeu imaginar que l'altra qüestió és una cosa que no s'atreveixin a dir-ho, però l'altra és que serà la realitat. Si tots ells han de portar diners a defensa, i ell ja diu s'ha de reduir despesa que hi ha en altres ministeris, tot allò que no està pressupostat, per exemple, construir habitatge social, d'on trauran els diners? Si encara estan dient que n'hem de treure de llocs per anar a defensa, no n'hi haurà per això, o el que n'hi haurà serà purament propaganda. La llei de dependència, ja es poden riure, En tot cas, com a molt, més enllà d'aspirar que algú que es mori, mira, ja ne tenim una per algun altre que fa anys que no li l'hem donada. No n'hi haurà més recursos, perquè l'objectiu és gastar en defensa, i ens diuen que gastem massa, que podem viure bé gastant menys. No sé en quin món viu, o segurament ell té diners per pagar-se-ho tot, però això significa, si reduïm pensions i sanitat, fixeu-vos que significa incrementar la pobresa, que és de les coses evidents que passarà, s'incrementarà la desigualtat econòmica i social, evident. Si hi ha reducció en sanitat, és evident que què farà? Baixar l'esperança de vida. La mortalitat anirà incrementant. És que s'incrementarà perquè la inversió baixarà, tindrem menys capacitat d'actualització de diagnòstics, de tractaments punters, etc. O que diuen, bueno, qui s'ho pugui pagar, que s'ho pagui. I el que no, doncs mira, que es mori. Si no s'ho pot pagar, doncs si mor abans, és una desgràcia com una altra. No se pot pagar una sanitat. Aquesta és la situació que ens estan plantejant. I alguns jo crec que ens diuen, bueno, és que això, per mantindre el nivell de vida en Europa, per mantindre el nostre estil de llibertats, el nostre estil de vida i per mantindre la pau, perquè hem d'aconseguir la pau, ens hem d'armar. Aquesta és la qüestió, i ho diu, doncs amb més pobresa i amb menor esperança de vida, no sé quina mena de pau és la que aconseguim, o la segona. Fixeu-vos que només ens plantegen la seguretat en termes de fronteres, que no me toquin la frontera una altra. I tu dius, doncs, a més pobresa, més desigualtat, menor sanitat, menor prestació social, la delinqüència s'incrementarà. Per tant, de quina seguretat és la que ens preocupa? La de la frontera o la que viurem nosaltres aquí cada dia? I aquests debats
jo crec que és necessari que nosaltres es traguem a la palestra. I quan el president, almenys en Espanya, ens diu no, si no estem parlant de defensa, no, estem parlant de ciberseguretat, de seguretat, això és dorar la píldora. Perquè si ho mira la llista de les compres del Ministeri de Defensa a 10 anys vista, 55.000 milions d'euros de despesa és clàssica. Missils, bombes, tancs, avions, drons, helicòpters, material militar, bastant clàssic. Si posen 2 o 3 satèl·lits, més submarins, però bastant clàssic, és la qüestió. I ara ja en la que entràvem, perquè ja m'estic enrotllant massa, és en el tema nuclear, que és de la campanya, que en teoria avui parlàvem. També fixeu-vos que en aquests dies, si esteu atents a el que es comenta des d'altres països, veureu que Suècia, Finlàndia demanen tindre armament nuclear. No queda clar, quan diuen tindre, si es refereix a què? Si França volen que França ne situen allà, si ells els volen fabricar i adquirir, no queda clar. Polònia ha dit que vol comprar armament nuclear per situar-lo en direcció a Estats Units, i la retòrica que hem tingut, la retòrica que hem tingut en el conflicte d'Ucrània és que Putin moltes vegades ha anunciat que té l'exèrcit preparat, que té l'armament situat, de llançar alguna arma nuclear en territori ucranià. La resposta que quan a Biden donava era: si tu ho fas, jo ja la tinc pensada i preparada, on te la tiraré en territori rus. És a dir, la retòrica amenaçant d'armament nuclear segueix pensant, i només en uns quants nivells de xifres poder-vos comentar que en aquest moment en el món tenim 12.512 armes nuclears. D'aquestes, 3.000 i pico estan preparades per ser disparades. Les altres requeririen un procés de dir, desplaçar-les, posar-les espoletes, però n'hi ha 3.000 que estan preparades, que només és apreta el botó i ja surt. D'aquestes, els que més en tenen són Rússia, que en té 5.889, Estats Units 5.224, després li segueix Xina en 410, França en 290, Regne Unit 225, Pakistan 170, Índia 164, Israel 90 i Corea del Nord 30. Aquests són els 9 que sí que tenen armament nuclear. Però després cal considerar que els Estats Units té armes nuclears situades en territori europeu. I en aquest cas, en Itàlia en té 35, en Turquia 20, en Bèlgica 15, en Alemanya 15, en Holanda 15, i el que no sabem és quantes n'ha situat Rússia en Bielorússia. Però n'ha situat, no sé quantes. I els Estats Units, el que va fer ara el 2000, els Nadals, entre finals de desembre del 23 i primers del 24, els Estats Units se van portar el material nuclear, les bombes que hi havia en Europa, perquè les considerava antigues, ne va situar de nova generació en territori europeu i va ampliar les que ha situat en Anglaterra. I això ho estic dient perquè, en principi, i aquest és un tema jurídic que no oblidem aquí, si això viola o no viola el Tractat de No Proliferació d'Armes Nuclears, que en l'article 6è especifica que un país no pot situar armament nuclear en un tercer país. Això està prohibit per al tractat. I aquí alguns diuen, juristes, aquest debat és de juristes, alguns diuen, podríem interpretar que no, perquè com que ja n'estaven i el que faig és que me n'emportes uno i ne n'errona per unes altres, i dius, debatríem, però situar armament nuclear en Anglaterra viola o no viola el tractat? Sí, perquè no en tenia. Aquí ja hi ha violació de tractat internacional, que per això Putin va dir, si tu el violes jo també les poso a Bielorússia, que és en el tàndem
en el que de manera regular estan Rússia i Estats Units en tot el que fa als tractats d'armament nuclear. Tots s'han trencat. Ja han entrat no només de trencat de control, sinó ja de lo que en diuen les taules de diàleg i de seguiment entre Rússia i Estats Units sobre l'armament nuclear. Ja tots ells s'estan retirant d'informar-se mútuament dels moviments que fan, etc. Per tant, la preocupació mundial sobre l'armament nuclear és creixent, i l'altra cosa que també ens preocupa a nosaltres és no només les tenim, sinó que veiem que tots els països que tenen armes nuclears estan gastant molts milions en actualitzar i en posar al dia aquest armament. Això ja està durant uns 8 o 9 anys, no és nou d'ara, ja fa anys. En concret, per exemple, en el 2022, els 9 països han gastat 83.000 milions de dòlars actualitzant el material nuclear que ja tenen en l'actualitat. La unitat, diríem, aquella que diuen el rellotge del perill nuclear, ja el situa en què el risc nuclear en aquest moment és superior al que vam tindre durant la Guerra Freda i molt més superior a aquella escaramussa que va haver entre Estats Units i Rússia per allà, la crisi dels míssils. Doncs allà es considera que el perill ara és molt més superior que el que va haver en aquell moment, i entre altres coses perquè fixeu-vos que països d'Europa volen tindre, Iran permanentment està en aquesta posició, i Israel i Estats Units no estan disposats a que Iran desenvolupi el seu programa de tindre armament nuclear. Per tant, no seria d'estranyar que un dia d'aquests bombardeigs en Iran, com tal d'atacar, que això podria ser viable. Doncs, en això estem en una campanya que se'n diu ICAN, mundial, que ja fa anys, és hereva des dels 50 i pico 60, de dir que s'ha d'acabar en aquest tipus d'armament. S'han de dir que aquestes armes inhumanes i de destrucció massiva cal retirar-les del planeta. La campanya ha durat i encara està viva, i se va centrar en pressionar els estats perquè aprovessin un tractat internacional que les prohibís. Un tractat internacional significa que és una norma internacional, però que només l'acaten aquells que signen el tractat. Els que no el signen se desentenen. El tractat el 2017 va ser aprovat a l'Assemblea de Nacions Unides, ja ha entrat en vigor el 22 de gener de 2021. Des d'aquesta data les armes nuclears són il·legals. Està prohibit dissenyar-les, produir-les, tindre-les, estacionar-les, compartir-les, tot això està prohibit. Ara bé, els països que ne tenen i els països de l'OTAN, malgrat no ne tinguin, el dia que es feia la votació, com que sabien que la perdien, per no votar ni sí ni no ni abstencions, se'n van de la sala i no voten. Aquesta és la situació, inclòs Espanya. Que Espanya no ha signat el tractat, no és que sigui reticent al tractat, però diu, és que si estic en l'OTAN tinc que assumir els compromisos de l'OTAN i els països de l'OTAN estem en contra, i a més considerem que les armes nuclears poden ser una bona eina dissuasòria respecte d'un altre país. Fixeu-vos les declaracions de Macron que diu: poso a disposició de tots els països d'Europa el meu arsenal nuclear. Jo posaré el meu paraigües nuclear per tots vosaltres. Per tant, torna a estar en aquest escenari aquest debat. Doncs internacionalment el que es va fer és hem de pressionar els estats a que firmen el tractat. Aquí, en Espanya, sabem que no el firmarà. Ens ho han dit per activa i per passiva. Però diu, encara que no el firmis, com a mínim vés a les reunions d'estats parts de Nacions Unides. Com a mínim, sabem que no el firmes,
però estàs dient a l'opinió pública i als altres estats que tu series partidari, que no ho has fet però que series partidari. Doncs de moment tampoc no hem aconseguit que Espanya vagi a les reunions dels estats parts, però també hem dit Suècia i Noruega sí que van anar a algunes d'aquestes sessions i ara estan dient que volen armes nuclears, amb la qual cosa aquí els canvis de posicions poden anar a tota velocitat. I una manera de pressionar els estats va ser que a nivell de municipis, a nivell de les alcaldies, s'aprovin mocions, que en un ple municipal s'aprovi un text que digui tenim el model de text de moció a presentar a un ajuntament, que diguin, com a ajuntament veiem el perill que hi ha de l'ús d'armament nuclear i instem al govern espanyol a que s'adhereixi al tractat de prohibició i a que vagi a les reunions dels estats parts d'armament nuclear. Això hi ha una base de dades en camp de tots els municipis. En Espanya ja n'estarem unes 110 municipis que ja han aprovat aquestes mocions. Està Barcelona, està Hospitalet, que són municipis grans. Dels d'aquí del Maresme, quasi tots ja han fet aquestes mocions, Mataró i molts municipis d'aquí. I aquesta era la qüestió, que associacions diverses de societat civil d'aquí de Badalona poguéssiu demanar a l'alcalde i als altres regidors també perquè aproven en un ple unes mocions d'aquest tipus. L'alcalde és un tema que suposo que d'ell ni fu ni fa, el tema. No crec que consulti gaire en el partit seu. Pràcticament jo crec que com que per ell això no li és cap desgast, si n'hi ha associacions civils de la societat que ho demanen, igual hasta és capaç de dir, bueno, ho firmem. Si tinc contents a uns quants ciutadans, doncs ho faig. I jo crec que per nosaltres és important que un municipi tan gran com el de Badalona pugui fer-ho. Vosaltres teniu la documentació per fer-ho i en tot cas és que algunes entitats vagin a entrevistar-se, abans de millor anar directament a l'alcalde, anar per altres grups i anar fent que hi hagi una mica de consens de que no és l'oposició la que ho diu, sinó que són organitzacions socials la que ho demanen. És que això que dius, el que va passar el mes de gener, que va ser l'oposició la que ho va proposar i només va sortir que no. Llavors la teva proposta surt de les entitats i de les associacions que plegades anem a presentar-ho, que és la via que han fet tot el Maresme, i Badalona és l'únic punt negre que tenim. Sí, pràcticament és l'únic municipi del Maresme que no ho ha fet. Sí, sí. I en això no podeu fer calendari perquè podríem dir que dels partits en cada municipi no hi ha una regla general. De dir, aquests voten això i aquests voten això. No, hi ha municipis que basta per unanimitat. No podem fer un esquema de dir, mira, els socialistes voten això, els del PP voten això, els de Junts això, els d'Esquerra això. No. Per tant, jo crec que hi ha un cert joc o facilitat, potser, a que si la iniciativa va per societat civil, per entitats, que pugui ser, en aquest cas, que l'alcalde, si ho proposa l'oposició ja sabem que no. Per tant, només queda l'opció que siguin entitats, les que van 3 persones, o 2, 3, 4, que diuen en nom de totes aquestes entitats venim a demanar que l'Ajuntament aprovi això. Us dic també que al setembre farem la trobada anual de la campanya, el 20 de setembre, que és la campanya espanyola, que estem en una organització que li hem dit l'Aliança pel Desarmament Nuclear, que estem en ICANN en la internacional, i aquí ens hem agrupat un munt d'entitats de tota Espanya i farem la trobada a Mataró el 20 de setembre. Invitarem alcaldes i coses així. D'aquells que ho han firmat, que n'hi ha molts que ho han firmat,
que en el ple ho aproven. I aquesta era avui una mica... Bueno, doncs, prèviament ens hem trobat aquí la gent de Badalona Acull, que és una plataforma d'unes 30 entitats, a les quals els hi podem proposar el que has dit, i penso que ningú s'hi oposarà. I llavors fer un front comú i presentar-li al senyor Albiol i dir-li, doncs, escolta, Ho demanem les entitats. ho demanem les entitats, no?